Per a la recollida i processament de mostres de sang necessitarem el material per realitzar l'extracció de sang, uns guants, un smart, una agulla i xeringa o similars i els tubs per a la recol·lecció de sang. Pel bon processament i conservació de les mostres necessitarem una gradeta, tubs Eppendorf de 1,5 ml ja identificats, dues pipetes Pasteur de 3 ml, una centrífuga refrigerada i una caixa de cartró per a guardar les mostres. Un cop disposem de tot aquest material, el primer que farem serà l'extracció sanguínia. Un cop finalitzada, és important agitar bé els tubs liles per homogenitzar-la bé amb l'anticoagulant i evitar que es coaguli. Per obtenir suficient quantitat de mostra, extraiem dos tubs per a l'obtenció de sèrum, els quals no contenen cap anticoagulant i tenen el tap de color groc, i dos tubs amb anticoagulant EPTA que tenen el tap de color lila i els quals obtindrem el plasma. Podem mantenir la sang sense processar fins a 2 hores a 4 graus. A continuació, mitjançant una centrifugació, podrem obtenir els diferents components de la sang. Sempre que col·loquem els tubs dins la centrífuga, aquest els haurem d'equilibrar. Seguidament, programem la centrífuga a 3.500 RPM durant 15 minuts a 4 graus. Quinze minuts després, obtenim el següent resultat. L'eusang s'haurà dividit en els seus principals components. Els eritròcits, que tenen un major pes i que els trobem a la part inferior del tub, els glòbuls blancs i les plaquetes, que formen una capa molt fina de color blanc anomenada vesicoat i que es troba just per sobre dels eritròcits. Aquesta capa de cèl·lules blanques, les úniques a la sang que contenen el material genètic, el DNA, que només el podrem obtenir a partir dels tubs de recol·lecció que continguin anticoagulant EDTA. I a la part superior trobem el sèrum o el plasma. Amb l'ajuda d'una pipeta Pasteur, primer recollirem el sèrum dels tubs de color groc i els dispensarem en 9 tubs Eppendorf de 1,5 ml que també són de color groc, adequadament identificats, procurant depositar cadascun dels tubs al mateix volum de mostra. De la mateixa manera, seguirem amb els tubs de color lila, que contenen plasma anticoagulat amb EDTA. Repartirem el plasma en 9 Eppendorf de color blanc. Per a la bona conservació de les mostres, les guardarem a una caixa de congelació que rotularem adequadament per facilitar la seva identificació. Les mostres s'han de congelar immediatament després del processament. Es poden emmagatzemar a menys 15 o menys 25 graus durant 14 dies. Es recomana conservar les mostres a menys 80 quan aquestes estiguin llargs períodes de temps congelades. D'aquesta manera evitarem la degradació de les proteïnes.